Mona Estrada, soc Carmen Bou, professora de cant al Conservatori de Música i Dansa Catalina Bufi d'Eivissa i Formentera. Aquest estiu estic fent el curs de capacitació lingüística en valencià de la UMH de Sant Joan. Entre altres activitats, al mòdul TIC es troba aquesta, la de fer un hangout. Així és que he aprofitat l'ocasió per a contactar amb dos de les meves alumnes d'aquest primer curs de cant professional per a que m'expliquen si han tingut algun problema a l'hora de posar en pràctica la fetxa cutxa que els faig enviar, la que parlava de l'autonomia d'estudi al món de la música i, més en concret, al món del cant. Elles són Noelia i Teresa. Com esteu, xiques? Molt bé, gràcies. Doncs bé, heu trobat alguna dificultat posant en pràctica les recomanacions incloses a la fetxa cutxa que està al meu blog d'aquesta primera unitat didàctica, que, com sabeu, us diu una cançó de bressol valenciana, La meua xiqueta és l'amo? La veritat és que no, Carmen. En general, està tot molt clar. Només m'he adonat del que sovint en dius a classe, que el músic es fa a casa, quan es troba soles davant de la partitura, dels llibres, d'internet o del seu mitjà de reproducció d'audiovisual, quan investiga a les diferents fonts on es pot submergir. La veritat és que jo pensava que amb les classes de cant i de les demés assignatures programades seria prou, però no, ara trobo que el treball a casa és fonamental per al bon desenvolupament del músic. Sí, jo opino el mateix que Teresa. A més, està resultant molt interessant fer-ho perquè es converteix en una mena d'espies quan cerquem informació al voltant del context de la peça, que en aquest cas és d'origen popular. He trobat fins i tot informació en la xarxa que està a l'abast de tots i que no sabia que existia, com per exemple pàgines web increïbles on gent altruista dona els seus llibres de partitures, de biografies, d'història de la música, de l'òpera o inclús d'anècdotes musicals per a que els alumnes de música de tot el món puguen estudiar-les o investigar-les sense haver de pagar per ells. Això que deia Noelia és no obstant això, cal anar amb compte i saber que totes les obres escrites o composades fa més de 70 anys han passat a ser de domini públic, encara que les noves edicions d'aquestes obres més antigues estan subjectes també als seus propis drets d'edició i no sempre podem gaudir-les si no es passen per caixa. També existeixen altres proteccions com poden ser les que afecten a les gravacions o interpretacions d'obres de més de 70 anys, encara que l'autoria de la partitura siga ja de domini públic. Mira, m'heu donat una idea. Vaig escriure una altra entrada de la bitàcola del blog, que és on explicaré tot allò que envolta els drets d'autor i les diferències que hi ha amb els drets de gravació i interpretació. I ficaré també uns links on ho explique molt bé. Vale, això estaria molt bé. Sí, jo penso que tota informació complementària serà ben rebuda per nosaltres. Estic pensant si això de parlar per el Hangout podríem fer-ho totes les setmanes, com una posada en comú amb la resta de companys amb els que no solen coincidir pel fet de ser les classes individual i perquè cadascú té els seus horaris molt variats i és prou dificultós poder arribar a quedar per parlar tots junts d'una mateixa temàtica. Què opineu? Vos pareixeria bé? Em pareix una idea genial. Vaig a proposar-ho a la resta de components i tractarem de fer trucades comunes al Hangout totes les setmanes, val? Noelia, t'agradaria? Sí, perfecte. Sempre he pensat que cabe faltar un punt de trobada entre tots els alumnes de cant i tu, i aquest podria arribar a ser un mitjà fantàstic. Perfecte, xiques. De veritat que va gaudir moltíssim amb la nostra conversa. I a més, hem trobat una altra utilitat pràctica d'aquesta eina d'internet. Ens veiem molt pront, val? A classe. Ara toca estudiar. Però sempre sense forçar la veu, ja sabem que aquest instrument és únic i per a tota la vida. Una abraçada, xiques. Fins pront. Adéu, Carmen. Adéu. Fins aviat. Adéu. Adéu. Adéu.
Està gravant.